fer valdre la innovació perquè ocupa el lloc que mereixen les polítiques de l'Ajuntament. Eix és el nou objectiu del govern municipal. Amb este motiu, l'alcaldessa ha visitat les obres de l'antiga estació marítima, on s'està construint la terminal, un nou hub tecnològic, és a dir, un nou entorn en el que es concentren diferents empreses amb l'objectiu de promoure la innovació i el desenvolupament tecnològic de les empreses i la societat. Jo quería estar en primera persona porque creo que es una buena forma de empezar, es decir, un compromiso claro de la alcaldía directamente y también de una de las personas que desde luego es bien conocida y que más conoce este ecosistema, como es Paula Llobet. La alcaldesa de València, María José Catalá, s'ha reunit este dimecres amb l'entitat privada Startup València, que es dedica a impulsar l'ecosistema innovador i tecnològic valencià. Pues para, desde luego, desde el primer momento, ponernos a su disposición, decirles que desde luego que van a notar un cambio y una mejoría importante en las relaciones con el ayuntamiento. Este nou centre que s'està reformant permetrà acollir 500 llocs de treball i l'obertura de portes està prevista per al segon trimestre de 2024. Estamos en disposición de trabajar conjuntamente con ellos en todo el proyecto. I amb la col·laboració d'esta startup, l'Ajuntament treballa amb un nou pla. Queremos poner en marcha un proyecto y les hemos pedido ayuda para ello también, que es Valencia Innova en los Barrios. Que busca l'eficiència del consistori per abordar les problemàtiques del dia a dia amb la participació dels veïns i de les noves tecnologies. Es que queremos que a través de la innovación se puedan mejorar algunos servicios como la limpieza, el alumbrado y también, por qué no decirlo, incluso la convivencia en alguno de los barrios. Solucions urbanes innovadores que resolguen problemes com l'oci i el descans dels veïns i les veïnes, la seguretat, neteja, afrontar la soledat no desitjada dels majors, així com el seu millor benestar. Utilizar la tecnologia per millorar els serveis públics que es poden prestar en tots els barris de València. L'estratègia de la ciutat en l'àmbit de la retenció i atracció del talent tecnològic és clau. Esto evidentemente va más allá de un proyecto de Smart City, que ya lo somos, va más allá, va mucho más allá. I és que l'objectiu de les empreses privades, així com de les entitats i institucions públiques, és utilitzar les noves tecnologies per a millorar la qualitat de vida dels seus membres. Va de poner en marcha tecnología aplicada al día a día de los vecinos y que haga posible que se mejore la eficiencia de todos los servicios que presta el ayuntamiento. Catalá ha inaugurat la trobada amb l'empresa Startup València, on s'han donat a conèixer els principals assoliments aconseguits i els reptes que planteja l'ecosistema emprenedor. Així mateix, l'alcaldessa els ha assegurat el suport perquè València Digital Summit, l'event tecnològic que reuneix a emprendedors, inversors i les empreses de nova creació, continuï creixent i posicione València com a pol innovador de referència internacional.